ganes de pols i fum i fam i fogó i foscor. I la foguera no encenia, sinó que apagava. Hi havia un home cremant-se i una dona despullada. I la vida s'escorria entre els ciments. I la vida s'escorria i escorria un home, un dement.
seu tresor de formiga i s'emporta la seva dona formiga i la seva dona formiga li diu: carinyo, perds el temps amb les teves bajanades. Un tros de fusta m'has portat i amb què alimentarem els cabres? Un tros de fusta m'has portat i amb això vols fer volar els teus somnis? Només faràs que fer enfonsar els teus malsons de merda! Ja s'ha tornat a acabar a l'aparador de la botiga. La merda sobre el vidre tapa a mitges els maniquís i la gent s'ho mira, estabornida. Un gos vomita. Mentre l'esperit d'un amic que havia mort feia 4 dies i passejava per tot sense saber què era i què no era. El seu no sé, el seu no res, no acostumat a ser eteri, no acostumat a deixar d'estar en un cos de persona, veia l'escampada a la botiga, veia el vomitat, veia el món d'una altra manera i pensava: qui sóc jo? Jo sóc la merda. Jo sóc un ocell. Jo sóc Hércules.